port, com està manat, et regiraran de cap a peus. També et tentaran conscienciosament els collons. Buscaran una metralleta entre els pèls del teu almonau. Buscaran una bomba al forat de la uretra. Buscaran la droga a les teues ulleres. Busquen, escarboten, et desfaran l'amable ordre conjugal de la maleta que molt pacientment va fer la teua esposa. Sacsejaran el teu rellotge per veure el que hi ha dins. T'obligaran a masturbar-te per veure si és semen allò que traus o què. T'aponaran. Faran cagar. I analitzaran rigorosament la teva cagada. T'obligaran que et moques i et mocaran